Avui coneixerem diversos projectes artístics que persegueixen un objectiu en comú: visibilitzar la greu problemàtica de les macroplantes energètiques que amenacen el futur del nostre territori. Visitem la localitat de Vilafamés, una localitat amb una història fortament vinculada amb l'art contemporani. Un poble preciós que té un significat ben especial per a mi. Benvingudes i benvinguts al poble dels meus iaios. Bon dia, Sara. Ja estic per ací. Buenas, què tal? Molt bé. Tu ja has començat amb els preparatius del mural. Sí, sí, ja estem en les primeres línies. Bé, Sara, són 10 metres de mural amb els quals volem reivindicar un món rural viu i lliure d'especulació energètica. Hem volgut representar diferents elements que tant de l'agricultura com la ramaderia. De fet, veiem que és un camp viu i productiu amb arbres fruiters. Els personatges hem buscat tres edats, no? Una xiqueta, una dona adulta i un home major. I això, i els han ficat en una actitud reivindicativa, no? La xiqueta està en el puny, com símbol de defensar el seu territori. Estan com positius de cara al futur. Un conjunt de masos amb plaques solars a les teulades que representa el model energètic que des de la plataforma volen tirar endavant. No? Que és, per tant, un territori amb capacitat d'autoabastir-se i que no està envaït per aquestes macroplantes. Clar, exacte. Un poc és el que busca representar el mural. Bé, aquesta vesprada el mural s'omplirà de vida i color gràcies a la participació de tot el veïnat que es convollarà i que voldrà participar, no? Sí, això espero, que vingui molta gent a les 3, que han fet la convocatòria i no res, canviarà, li ficaré en color i ja serà una altra cosa. Molt bé, Sara, doncs et deixo avançar amb la feina i me'n vaig, que està a punt de començar la clausura de les residències artístiques. Així que vaig cap al poble. Genial. Ens veiem després. Fins ara. Adéu. Conversarem amb els creadors i creadores que han participat al programa de residència artística Art Res. Tindrem ocasió de conèixer Iris Verge, autora del projecte El senyorito mai no mor. I jo, abans d'entrar, m'he de treure la jaqueta perquè fa una calor. Després diran que no hi ha canvi climàtic. La residència artística es diu Art Res, la qual organitza la plataforma Conet, que estan afincats ací en la província de Castelló. El motiu principal del projecte era visibilitzar i assenyalar totes les implicacions tan greus que podria tenir la macroplanta de fotovoltaiques que es vol construir tant ací a Vilafamés com a les Useres. No? Estem parlant de que són zones en risc de despoblació, en particular també les Useres li afecta, no? A unes 110 cases que és on viu el 15% de la seva població total, i jo crec que realment és una qüestió molt complicada i molt complexa de parlar, perquè és una imposició, diguem, amable, no? En nom una mica del progrés i de l'ecologisme, però que no té res realment perquè no planteja cap política de decreixement, perquè al final aquesta energia està pensada des del model extractivista en el qual es connecta amb la mar, la línia de molt d'alta tensió, i es vol comercialitzar a la resta d'Espanya i al nord d'Europa. No? I realment la gent, la massa crítica d'aquests pobles, està cridant que no vol aquestes macroplantes i sembla ser que la seva veu costa molt que s'escolte, no? No se sap molt bé els motius i jo crec que tenim la responsabilitat com a artistes, si estem fent un projecte així, atendre una mica les necessitats que n'hi ha ara mateix locals, i només que passeges per Vilafamés trobaràs que quasi totes les cases tenen una pancarta, no?, en contra d'esta macroplanta, i jo crec que és important tindre-ho en compte i fer un projecte que tinga raó de ser, no?, per a la gent que ja habita el poble. Jo m'he focalitzat en conèixer de
les, de primera mà, no? Les vivències de la gent que sí que habita el territori, que el treballa, que tant treballat en pastors, en tot tipus de gent que d'alguna manera està vinculada en el territori i que els afectaria greument, no? Al final, jo crec que també ens hem de fixar en, en tota la part cultural, no? I emocional, en la, i més subjectiva, més immaterial i intangible, tota aquesta memòria de l'espai que un projecte tan impositiu faria perdre del, de la nit al dia. I, bueno, bàsicament això. Bueno, avui estem fent un mural en tots els xiquets del poble que han volgut col·laborar. És una iniciativa de la Plataforma contra les Megaplantes, en la que l'Ajuntament pues, també col·laborem, com no pot ser d'una altra manera, i és per a deixar clar el posicionament que tenim en el poble, des de l'Ajuntament, però en tot el poble en general. I és que estem totalment en contra de l'especulació energètica que ens volen dur. Volen que tot el pla de Vilafamés sigui tot una supermega planta de plaques fotovoltaiques, i no estem a favor d'això, estem totalment a favor de les energies renovables, però d'una manera raonable i sostinguda, i que se produeixi l'energia allà on s'ha de consumir. Ara volem fer tot això per aportar-lo, ens han dit que a Almassora, la subestació que tenen allí. No estem a favor, l'Ajuntament el que volem és que totes les teulades del poble, en quan conselleria ens autoritze posar plaques, de fer una comunitat energètica local, estem ja treballant, però conselleria pues, en aquest moment no està molt col·laborativa, i simplement és això, deixar clar que l'Ajuntament i el poble de Vilafamés estem en contra de l'especulació energètica. Aquesta experiència ens ha permès aprendre que l'art és una poderosa eina per a reivindicar una transició energètica justa. Però el que acabeu de veure no és més que un xicotet abans del que serà el nostre vídeo especial de Cap d'Any, rodat ací, a Vilafamés, un poble ecologista i feminista.